El Consell d'Eivissa elabora en aquests moments el reglament d'ús de la marca Sobrassada d'Eivissa i ho fa amb la col·laboració de 5 productors de l'illa. L'objectiu de la institució és posar en valor els productes eivissencs. Productes a vegades que estan desconeguts però que tenen una qualitat extraordinària. I veiem com altres llocs, altres indrets, que potser no tenen un producte de més qualitat que en altres, però el venen molt millor. El reglament contempla que el porc haurà de tenir un mínim de 8 mesos, 5 dels quals criat a Eivissa i pesarà almenys 130 quilos. S'haurà d'alimentar amb cereals i grans, entre d'altres. Amb referència a l'elaboració, es farà com a màxim 3 dies després de la matança. El percentatge de greix no podrà superar el 65%. Els productors també determinen els ingredients. Lloms, les magres de les cuixes, de les palatilles, les panxetes, perquè una sobrassada surti bona no es pot llevar carn d'esport. Sal, pebrera vermella, i és que hi vull posar pebre perquè piqui un poquet. Els consumidors troben diferent la sobrassada d'Eivissa respecte a la de Mallorca. M'agrada més que la de Mallorca. Perquè no ho sé, quizà perquè és d'Eivissa únicament. Que saltes més per un tal a trop, no? Aquesta està bona, pues crua, per torrar i tot. La de Mallorca creo que está más triturada. Esa es la diferencia que veo. L'Associació de Carnissers i Xarcuters vol recordar la importància de comprar els embotits als llocs de venda autoritzats per assegurar la garantia de seguretat alimentària. Gràcies.